En Par falla la mayor infantil explica la historia de una chiqueta que le digo en Par y que vive a un pueblo de l'Hortanor que es Massamagrell. Pot ser Massamagrell, pot ser qualsevol altre poble, però està ubicada a Massamagrell. El que explica és la història d'un somni. És una història que més enllà del món de les falles el que fa és relatar la història de superació personal d'una xiqueta que té una passió per les falles i més enllà de les falles vol ser fallera major infantil i representar a la comissió. El que passa que no tenen diners a casa i tots li diuen que no pot ser fallera major infantil. Ella què fa? Com a reivindicativa que és, diu que això no s'ho creu i el que fa és s'inventa un pla estratègic amb les veïnes, amb les seues amigues, amb Dolors, la bibliotecària, per aconseguir complir el seu somni d'una manera molt solidària. És més que una història de falles, és la història d'una xiqueta que se supera en intel·ligència, en creativitat i sobretot en solidaritat.